Bé, este és el LibreOffice Draw, tal i com s'obri per defecte, la primera vegada que l'obrim. El primer que anem a fer és a fer que no es visualitzi esta columna d'ací que posa pàgines, perquè és una cosa que no gastarem. Per això fem clic en la creueta i ho tanquem. Ara ho tenim en una visualització de zoom, de tal manera que es veu tota la pàgina sencera clavada dins del tamany que tinguem en la finestra. Anem a fer-ho en un zoom més gran, per això si tenim les diferents ferramentes de zoom, fem clic en el quadret i li donem un zoom del 100%, que vol dir que es veurà per pantalla més o menys tal i com serà en la realitat. Així tenim la nostra pàgina i ahí és on puc jo començar a dibuixar. Per començar a dibuixar, el que puc gastar són aquestes ferramentes que tinc ací baix. Per exemple, per dibuixar quadrats i rectangles, pues agafa la ferramenta i és fer clic en el primer punt i sense soltar arrastrar fins on vulguis el quadrat. Una vegada jo tinc un quadrat dibuixat, jo el puc seleccionar fent-li clic damunt i apareixen estos manipuladors que serveixen per canviar el seu tamany, vale? El puc fer, per exemple, més estret, i una vegada està seleccionat el quadre, doncs, per exemple, li podria canviar el color del que està ple o el color de la línia. Vale? Podria posar la línia una miqueta més grossa, etc. Un altre tipus de línia i bueno, diferents coses que puc fer als diferents objectes que jo vaig dibuixant ahir. Una vegada tinc un objecte dibuixat, per eliminar-lo el seleccione fent-li clic damunt i en la tecla suprimir el borre. També ho puc fer, així tinc sempre la ferramenta de desfer, també puc suprimir-lo en el botó dret, suposa que n'hi haurà ahir, no n'hi ha, doncs, bueno, suprimim en la tecla. Bé, anem a veure una cosa molt important per a dibuixar així, que és per a dibuixar en exactitud el que és una cosa que s'anomena la graella. Per veure la graella puc fer així, en el menú visualitza, graella, visualitza la graella. Si ho active, així veig la graella. La graella consisteix en una sèrie de línies horitzontal i verticals posades a una distància. I entre aquestes línies n'hi ha una sèrie de divisions. Per canviar les mesures de la graella puc anar al menú Eines, Opcions, seleccionar LibreOffice Draw, este d'ací, este desplegable, i ahí dins seleccionar les opcions de la graella. Si veieu, així està les mesures horitzontals, o sigui, l'espai que n'hi ha entre línia i línia horitzontal i l'espai que n'hi ha entre línia i línia vertical. Això ho puc canviar, i també el número de subdivisions que n'hi ha entre aquestes línies. Per exemple, si jo poso 10 subdivisions, vol dir que la graella tindrà una resolució de 1 mil·límetre. Cada centímetre està dividit en 10, això vol dir que cada centímetre, cada ratlleta tindrà 1 mil·límetre. Jo puc fer això més gran o més menut. Per exemple, vaig a posar-ho a 5 i així entre cada centímetre estarà dividit entre 5, això vol dir que cada puntet de la graella serà 2 mil·límetres. I s'aprecia, ho puc fer una miqueta més de zoom i suposo jo que es veurà millor. D'ahir, a aquest punt, a aquest n'hi ha 1 centímetre i n'hi ha 5 divisions, 1, 2, 3, 4 i 5, amb la qual cada una d'aquestes divisions són 2 mil·límetres. Per treballar en tot això de la graella i en altres coses que n'hi ha ahir, puc visualitzar una barra de ferramentes molt útil que s'anomena la barra de ferramentes d'opcions. Així la tinc. Jo la puc tindre ahir, flotant, que és el millor puesto, o la podria enganxar a algun lateral, per tindre-la sempre ahí posada. A mi m'agrada més tindre-la flotant. Per ocultar
i mostrar la graella ho faig en este botó. Ahí no es veu la graella, no està seleccionat, i ara si li pique se selecciona i es veu la graella, sí. I perquè les coses s'apeguen a la graella o no està este botó. Tots aquests botons serveixen per a fer diferents... és el que s'anomenen els imants. Serveix per a dibuixar amb mesures exactes o que s'apeguen les coses al puesto que toca. Ja veurem més endavant com funcionen tots ells. Per ara, per veure com funciona l'imant de la graella, si jo no el tinc activat, vaig a desactivar això també. Això és per veure, quan jo estic dibuixant un quadrat, quan jo el moc, ahí estic movent-lo, si activa això, són una espècie de guies que ens serveixen per saber més exactament on vaig a col·locar-lo, aquest quadrat. Ara no les necessite, per tant les desactive. El que vos dia de l'imant, si jo tinc això sense activar, jo puc fer la figura que estiga dibuixant, la puc fer exactament com vulgui. Veieu? Em deixa molt granularment modificar aquest quadre. Però si jo active l'imant de la graella, aleshores només puc anar de punt a punt de la graella. Com jo la graella me l'he definit abans de 2 mil·límetres d'ample, doncs puc anar menjant-me de 2 mil·límetres en 2 mil·límetres. Veieu com va a colps. Igualment per situar el quadrat. Per situar el quadrat no el puc situar allà on vulgui, sinó on estiga en algun lloc en la graella.